Anem a plantejar una segona ajuda extraordinària, el 25% és una ajuda ordinària, l'únic que hem fet és adelantar-la un poc, però anem a plantejar una segona ajuda extraordinària que en principi abastarà el 50% restant. Amb això què volem fer? Volem fer una cosa que per a nosaltres és important. En la reunió d'avui hi havia molts xicotets empresaris, sobretot de pirotècnia i de floristeria, que ens comentaven que la seva situació econòmica era complexa perquè tenien contractats en comissions falleres, concretament molts dels elements i molt de la seva gestió. Volem fer dependre aquesta nova subvenció, evidentment, del pagament dels compromisos de les comissions falleres amb els seus proveïdors.